Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magazine a Telesafor i ja veuen que hem canviat un poc la ubicació. Estem així en el Saló d'Actes de la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós de Gandia. I per què estem així? Perquè no ens hem volgut perdre aquesta cita tan esperada i que ens porta a parlar del col·lectiu Obertament. I què van a fer? Estem cap a finals d'any i què significa? Que han de presentar la seva agenda, l'agenda del 2020 del col·lectiu Obertament. I nosaltres no ens volíem perdre aquesta cita. I anem a veure un poc, perquè així està ja un grup, Marina Mulet. Ella és actriu. Marina, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, us he pillat així con les manos en la massa, però comentes, perquè així veníem nosaltres a parlar de l'agenda, però l'agenda no la veiem, suposo que la veurem després, però jo crec que així feu de tot. Ara mateixa, este comboi, de què es tracta? Es tracta d'una xicoteta peça de teatre que hem estat preparant, basada en l'agenda que es presentarà enguany, que es diu Art Nostrum, estem fetes un poema, i està fet en textos de la gent del col·lectiu, sí. I hem agarrat aquests textos i algunes cosetes més que hem anat treballant i hem creat una xicoteta peça per a presentar l'acte. Bueno, has preparat tota aquesta història coordinant en Olga Mata, que és la teva companya, que està per ahir també, perquè heu de... Ara estem molt a faena, Això no va dir, no vos anem a llevar-nos, però una cosa... El dona molta feina, es porten bé, són bons alumnes. Són molt bons alumnes. Jo estic encantada, ha sigut des del primer dia una generositat i una entrega increïbles que s'agraeix moltíssim, perquè era com proposava qualsevol cosa i era donaven el 200%. I això s'agraeix moltíssim perquè després pots treure moltes coses boniques. Perfecte. Sí, en el teu permís, demà llevar-vos un parell de minuts més perquè sou molta gent, esteu així, però volem... Per exemple, tenim així a Salva, que ja hem parat amb tu amb alguna que altra vegada. Salva, així s'apunteu al que sigui, al que faci falta, i com està anant aquesta experiència de teatre en Marina, en Olga i els teus companys i companyes? Pues ha sigut molt enriquidora i aquesta experiència, el que volíem ja d'una part, era, pues, ja que fem aquest acte de l'agenda, pues, volíem ja que fos representada per nosaltres. Clar. Estàs content de tota aquesta activitat, no? Sí, estic contentíssim. Perfecte. Anem a parlar, perquè així tenim també, està, com no, en parlar del col·lectiu Obertament, Pau López. Què tens entre mans, Pau? Bona vesprada. Ai, hola, la sorpresa del dia. Esta és la famosa agenda, no?, que s'ha portat així. La famosa agenda, sí. Així tenim l'agenda. Fa l'horeta. Està calenteta, calenteta, no? Sí, sí. Escolta, i això s'havia de presentar en societat i calia fer un acte com cal, oficial, convidat a tota la gent, a amics de col·lectiu Obertament, i és un moment molt esperat. Art Nostrum, estem fetes un poema, una agenda molt poètica, no? Pues sí, molt poètica, ja vos han comentat que n'hi ha, o sea, allò de que Obertament se fa de tot, no? Entre mi, mos han atrevit en el teatre, i a fer una agenda, ja havien tocat la poesia, no? Però això és com més poètica. I bueno, després d'aquesta subtileza, trobareu que ve, o sea, n'hi ha una sèrie de treballs i de poemes, i de colorit, no? O sea, és antidepressiva. Per tot l'any, per favor. Sí. Escolta, el que dèiem, ja hem parlat alguna vegada, Pau, sobre l'agenda, aquest element, és un element de luxe, de col·leccionista, i que cada any li com que dediqueu més, si cal, cada any demostreu que es pot fer més, es pot dedicar més temps, i és una obra d'art, l'agenda. Sí, sí. Estem molt contents perquè no només en la comarca, també fora, però així saben que és apreciada i d'ahí aquesta significació d'aquest acte, no? Mira com està la sala. Doncs és un col·leccionable, però utilitzable, nada de tindre-lo ahí a l'estanteria, o sea, omplir-lo, perquè és que tu mira això. Sí, n'hi ha que palpar-la, n'hi ha que gastar-la, no, dia rere dia. Sí, jo ho recomano perquè estem en el temps de la informàtica, però en un moment donat té el punt ese de no oblidar la mà, el pensament, i el dia és un poema, és el que t'ha passat, és un haiku, i al cap de l'any tens un poema tu mateix. I cada any es prepareu un missatge, un lema, el títol, per dir-ho d'alguna manera, de l'agenda. Això se us correu fins a l'últim detall? Bueno, això Natàlia te ho explica perfectament, que ha estat superembolicada en l'assunt. Perfecte. Bueno, tu t'imaginaves, Pau, com a cofundadora del col·lectiu Obertament, que t'imaginaves en aquells inicis que este comboi del col·lectiu Obertament aniria pel camí que ha anat, arribaria fins a on ha arribat, i tot el que li queda per davant? Bueno, era molt pressuponer, no? Però sí, perquè ens va assistir un tipus d'energia i d'il·luminació que, a més, vam fer una frase que era el camí t'ho diu, no? Entonces,
tal com han anat succeint les coses... Són coses del director. Exacte. O la gent demanant s'ha anat fent, no? I s'ha anat creixent i trencant fronteres. Sí. I fer... I el que te dia l'altre dia, el que dia en la ràdio, no només és des d'ací, no? Sinó també aquesta implicació en el moviment social, anar a València, estar connectades en altres associacions. Crec que és una tasca com molt... bueno, molt d'amor, no? Sí. I molt de treball. Ah, perquè... ja parlem del moviment col·lectiu obertament, això és un moviment. Eso es. Bueno, crec que la majoria de gent, i espero que tu també, se'n recordeu que tenim el carnet de boig i boja per la vida, sí. En lo qual, bueno, mira... Aquí la... Así tenim, mira, este és el carnet de boja, que este carnet és de, com el diuen? María José. María José, el carnet de boja. Carnet de boig i boja. I així veiem la samarreta. És marca no exclusiva del col·lectiu Obertament. Art Nostrum, estem fetes un poema. Però tu acabes de dormir, Natàlia. Vine cap ací perquè, Natàlia, volem que ens expliqui aquesta agenda. Anem a posar-la ací. Anem a obrir-la per a que puguem, mentre es contes, per què estem fetes un poema i un poc el missatge, perquè deia, això si ho treballeu, no? Sí, mos ho treballem, comencem en febrer. Tots els anys a fer l'agenda, enguany hem comptat amb, que ha sigut un plaer comptar amb Marina, que ens ha fet el teatret, i bueno, pues sí, pues la veritat és que per a atraure-la costa molt. Ah, però estàs, tu i els teus companys esteu més que satisfets, esteu contents. En aquests resultats val la pena treballar, no? Esteu contents? Sí, estem molt contents. La veritat és que és com cada nova agenda és com si tinguérem un nou xiquet, un nou part. Un nou part. I com ha hagut tant de treball i tanta cosa darrere, estem molt contents de les agendes. Perfecte, moltes gràcies, Natàlia. De res. I enhorabona per la tasca que realitzeu. Bueno, anem a arrimar-nos perquè han de continuar treballant i nosaltres anem a rematar aquesta qüestió que, perquè, recordem, parlem de l'agenda 2020 del col·lectiu Obertament. Bueno, així veuen el que són les agendes del 2020 del col·lectiu Obertament. Art Nostrum, estem fetes un poema. Aquesta és la idea, el missatge que llança principal a aquesta agenda. Una agenda, deien, poètica i artística, en majúscules. I la responsable de que siga una agenda artística, la tenim així, és Rosa Mascarell, que és professora del taller d'art i escritura creativa que es desenvolupa al col·lectiu. Rosa, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, tu fas de tot. Estàs amb nosaltres en l'Oi por Oi Gandia, parles de filosofia, parles de poesia, però ara parlem de creativitat, en definitiva. D'art. Suposo que satisfeta el resultat d'aquesta agenda que el col·lectiu Obertament han tornat a demostrar tota la família que són més que artistes. Molt bé, sí, la veritat és que contentíssima amb el resultat, l'acabem de veure, realment sí. Estàvem esperant que arribara l'agenda i molt contentes perquè ha sigut l'esforç dels tallers de tot un any en el que, bueno, com has dit molt bé, el taller d'art, en el taller d'escriptura creativa a la gent, la veritat és que és un plaer treballar entre la gent de col·lectiu perquè és que tenen una creativitat, sí. Una passió, un entusiasme en les coses que fan que la veritat és que és un plaer, estic molt contenta. I a més, estem molt a cura en aquesta agenda perquè ja són moltes agendes, estem ja en la del 2020, que porta per lema Art Nostrum, estem fetes un poema, agenda quadern del 2020. Jo sempre que quan he parlat en Pau sobre aquesta qüestió, li he comentat que això és una peça de col·leccionista en definitiva. Pues jo crec per a utilitzar. Jo crec que sí, la veritat és que cada any fica el llistó més alt i realment tindríeu que veure les reunions que fem, les assemblees, ahí per a decidir els noms, per a triar les obres que aniran en l'agenda. Bueno, és tota una feina, però que ells ja tenen la costum de fer-la tots els anys i ho tenen ja molt treballat. La veritat és que és un plaer veure-los com estan organitzats i com treballen. I tot això es fa en el taller d'escriptura creativa, el taller d'art, en definitiva, però ahí es treballa, este quadern, esta agenda... Sí. Es treballen moltes més coses, sí. Allò és un bullir, no? Sí, no? La veritat és que el material que vegueu dins està treballat des dels tallers, però a més també sí. Es fan reunions i ens ajuntem per a treballar l'agenda específicament, o sigui, recollint totes les coses que s'han fet en els diferents tallers i veient què es pot aportar a l'agenda. O sigui, l'agenda és, per si mateixa és l'emblema, és l'icon de del col·lectiu i aleshores es fica molt d'esforç i moltes hores allí treballant en l'agenda. Però tirar moltes hores a gust. Sí, clar, per supost, la veritat és que sí. Sempre ho apanyem en alguna morsareta... Sí, una cosa no lleva a l'altra, és compatible. No, per supost que no. Rosa, una coseta per acabar. Anem a recordar, perquè estem parlant de creativitat, d'art, Creixem Creant. És el títol d'aquesta exposició que
tanta satisfacció ha estat donant-vos, ha estat en Gandia, ha estat en Oliva, i ara està en Berreguard fins al pròxim dia 15 de novembre. Exacte, fins al 15 de novembre està en Berreguard, podeu veure-la, està en l'Ajuntament, està en la, bueno, la mateixa sala d'exposicions que, sí, que està a l'entrada de l'Ajuntament. La veritat és que és un espai preciós, ha quedat molt bonic i la gent de Berreguard està contentíssima i la veritat és que s'han volcat en nosaltres. De fet, el dia 15 l'acabarem en tota una festa de música i tindrem a Carles Pastor pues, allí en nosaltres per a clausurar l'exposició, així que esteu totes i tots esteu convidats. Amb Carles Pastor, quin luxe, no? Sí, sí, un luxe. La veritat és que l'Ajuntament de Berreguard s'ha portat magníficament en nosaltres. Estem molt, molt agraïdes. Perfecte. Rosa Mascarell, moltíssimes gràcies. Ja saps que aquesta és la teua casa. Ens alegra parlar d'aquestes qüestions de vore tan activa que no pares i que contribuïs a aquesta satisfacció amb gent com és la família de Col·lectiu Obertament, que això no, ja no hi ha qui ho pare. Bueno, gràcies a vosaltres. No n'hi ha qui ho pare, això segur. Gràcies. Gràcies. Seguim nosaltres perquè posem el punt i seguit al test de magazine a Teresa Fort, perquè estem parlant ara de l'agenda del Col·lectiu Obertament que ja arriba a l'any 2020. Ja sabem, Art Nostrum, estem fetes un poema, és el missatge que llancen enguany en aquesta agenda quadrat. Però posem el punt i seguit al test de magazine perquè anem a conèixer una jove, ella té 23 anys, és de Gandia, està graduada en Enginyeria de Disseny Industrial i es va parlar de com es pot, de fet ho han fet, com es converteix una boia, la boia que tots coneixem que està en les platges, en un filtre de microplàstics. Sí, és possible, anem a comprovar-ho. Seguim en el test de magazine a Teresa Fort i continuem així a la Casa de Cultura de Gandia perquè aprofitant que hem vingut així per a conèixer un poc més l'agenda del 2020 del Col·lectiu Obertament, hem quedat amb Irene Pardines. Ella és una jove de Gandia, té 23 anys i és graduada en Enginyeria de Disseny Industrial per la Universitat Politècnica de València. Irene, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, venim així a parlar de filtrar microplàstics en les costes espanyoles a través de boies. És una iniciativa que vosaltres, tu i un grup de companys i companyes heu posat en marxa, pensant, tinc així la nota, en una convocatòria de premis que són els James Dyson Awards del 2019, però parla'ns, Irene, de com sorgís aquesta iniciativa, que la feu expressament, com comentaves, pensant en la convocatòria dels premis, no? Exacte. Sí, som un grup d'estudiants de la Universitat Politècnica de València i teníem ganes de fer un producte nou, d'iniciativa pel disseny, per no sols crear un producte nou, sinó implementar una nova funcionalitat a un producte que ja siga existent. I bé, este concurs es basa en això, en redissenyar productes ja existents. Sí. I bé, ens vam centrar en els microplàstics perquè és, bueno, tots sabem que és una paraula super comentada últimament, va ser paraula de l'any 2018 i és molt important que estiguem conscienciats en aquest tema i bé, vam pensar en aquest concurs. Per tant, es tractava de donar una utilitat nova a un producte ja existent, nosaltres vam pensar aprofitant les boies que existeixen, les coneixem tots, per a netejar les platges, les costes espanyoles, d'aixos microplàstics que estan de mal fan al nostre planeta. I clar, com s'aconsegueix, què s'aplica a una boia per a que siga un filtre de microplàstics? Bé, va ser un estudi molt meditat, com és que aquests microplàstics estan contaminant les nostres platges i es basa en un sistema de filtrat, després d'un estudi de materials, com pot arribar a filtrar aquestes micropartícules, perquè sabem que sí que n'hi ha productes que arrepleguen macroplàstics, però estem parlant de microplàstic, ni siquiera els podem arribar a veure, així que ha sigut un poc un estudi meditat d'aquestes micropartícules, com podem arribar a agafar-les. Em comentaves que vau preparar aquest projecte en un grup de companys, companyes, tots sou estudiants d'aquest graduat d'Enginyeria en Disseny Industrial de la Universitat Politècnica de València? Bueno, som un conjunt de tots som enginyers, tant industrials, de disseny, electrònica també, i de moment som tots de la Universitat Politècnica, això sí, però no som tots de disseny. Sí que el grup sí que està basat certament per gent de disseny, però no som tots de disseny. Es vau presentar aquesta convocatòria dels Premis James Dyson Awards, es vau quedar ahir, però teniu pensat el futur, no? Penseu dedicar, de fet, teniu un projecte empresarial per a dur endavant aquest producte
de boia que filtra els microplàstics en les platges? Sí, de moment la universitat ens va alentar a fer anar més avant, no guanyar sols un premi, quedar-nos allà, sinó que la gent ja ens ha dit que la idea és bona, que tenim futur, que seguim endavant, així que vam pensar pues, formar una start-up. De moment som un grup reduït de persones perquè volem anar avant en el projecte i la veritat és que estem motivats, estem il·lusionats, però de moment estem començant, és un projecte un poc així, el començament sempre és lento, però estem motivats. L'important és tenir les coses molt clares. Vosaltres ja heu pogut demostrar que és efectiu aquesta boia per a filtrar microplàstics, no? Perquè heu fet una sèrie de proves, no sé si hi ha pogut provar en espais naturals o he tingut que fer un treball més de laboratori, per dir-ho d'alguna manera. Com ha estat aquesta posada en funcionament, en pràctica? De moment encara estem en fase de testeo, de veure com funciona, quina capacitat té, quina eficàcia té, i de moment estem en espais primer plantejar per nosaltres i després ja anirem cap a espais més naturals. No sé, suposa que quan uno comença un camí espera arribar al màxim possible, però teniu moltes esperances dipositades en aquest projecte que teniu entre mans? Bé, sempre que es comença un producte, un projecte, sempre es fa la mateixa il·lusió, es fa en totes les ganes que es pot, i jo crec que en ganes i il·lusió, si tens les coses clares, es pot arribar ben lluny. I res, de moment estem començant, estem il·lusionats i esperem que es faci realitat, clar que sí. Jo no sé, des que vau tindre la idea, vau comentar que es vau reunir, vau pensar que el producte actual, la boia, i aprofitar aquest problema mediambiental actual com és la presència de microplàstics en les platges. Des que esteu la idea clara, molt de temps vau estar, com vau plantejar el treball, molt de temps vau estar fins a arribar a aquest moment? Bé, al principi vam plantejar una sèrie d'idees, vam triar els microplàstics i després vam veure com podem ajudar a la reducció d'aquests microplàstics. I a poc vam fer una pluja d'idees que es diu brainstorming i després a poc ens vam anar dividint la matèria, les idees, a veure la feina, gent de màrqueting, comunicació, després gent de tècnic, com modelem aquesta idea i també gent que es va centrar en materials, com fem això. Sí. I de moment, si dividim la idea i quedeu de ganes de fer-ho endavant, no hi ha ningú problema. Però tot això va començar quan ja havíeu acabat el curs o durant el curs? Durant el curs. O sigui, que tot això mentre estàveu estudiant. Sí, sí. Però bé, no, si hi ha una bona coordinació i s'organitzen bé, no hi ha ningú problema. Vam començar el projecte en febrer, més o menys, i és quan va començar més a fer-se la idea, i el concurs es va presentar en juliol, l'11 de juliol. I bé, en setembre ens van dir ja la resolució. Jo no sé si en tot aquest procés el professorat de la Universitat Politècnica de València vos treia bona maneta, comptàveu amb ells, no sé si va ser necessari que vos donés alguns consells, varen marcar algunes pautes de treball. Sí, la veritat que des de la universitat ens han ajudat moltíssim i de veritat que quan una idea te tiró, la veritat que és molt fàcil i ens van ajudar, ens van aconsellar quins concursos ens podíem presentar, també projecte empresarial, ens vam presentar a un concurs que era un challenge d'ecologia i medi ambient, que també ens van donar l'oportunitat i van guanyar, així que a poc la gent es va alentant, ens va dient, és bona idea, endavant, no separeu, i... És que és necessari, no? Tu tens el producte, si damunt esteu pensant en fer aquest projecte empresarial, hi ha que anar on es pugui anar per a donar l'eixida i que sigui un aparador per a mostrar el producte, és manejar-se, no? Això ho teniu assumint. Sí, sí, la veritat que quan comences una empresa o un projecte empresarial, estàs amb els teus companys però estàs soles, així que tens que anar un poc buscant com començar, com continuar endavant, com què fer per a seguir endavant, perquè clar, no som, al principi no eres res, a poc sí que vas creixent. I una cosa, Irene, ja per últim, per acabar aquesta xerradeta, tu eres de Gandia, t'has graduat per la Universitat Politècnica de València, el futur laboral te'l veus així o creus que obligatòriament passarà per fora de l'estat espanyol? Sí. No, de moment estem provant aquesta idea, a veure com va, fins on ens porta, i bé, de moment estem oberts a tot.
estem ací, pot ser demà estiguem en València, pot ser, no, no ho sé, però de moment estem il·lusionats en aquesta idea, a veure on ens porta. Ja teniu prou entre mans com per a preocupar-se on estarà el futur laboral. Irene Pardines, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres. Ens agrada parlar amb gent jove, gent formada, gent emprenedora, que té moltes idees i que seguís passet a passet el seu camí per a fer realitat els seus somnis. I damunt, si el treball contribuís a millorar el nostre planeta, el medi ambient, com és la presència de microplàstics en les costes espanyoles, en les nostres platges, pues el cicle és complet. Així és que, Irene, moltes gràcies i tota la sort del món. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem el punt i final. Estem des de Magazine a Telesafor, des d'ací, des de la Casa de Cultura de Gandia, ja hem vist pues un assumpte interessant. Aquestes bolles que es converteixen en filtre per a depurar les platges d'aixòs microplàstics que estan presents i molt presents en les costes espanyoles. Per a nostra part, no res més. Posem el punt i final des de Magazine a Telesafor. Gràcies un dia més per la seva companyia, per la seva atenció, i si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, al Magazine de Telesafor. Ara que tant es parla del canvi climàtic, una de les maneres que tenim les persones, a banda d'intentar no consumir, sobretot, fòssils, combustibles fòssils, reduir l'ús de l'automòbil, de l'electricitat, que moltes vegades prové també, o la majoria de vegades prové també de l'utilització de combustibles fòssils. I que una de les maneres, entre moltes altres, és anar i plantar un arbre. Estem veient que cada vegada els països es conscien més i cada vegada la notícia és que tal país ha plantat 100.000 o 200.000 o 300.000 o milions d'arbres, no? I això és el que, clar, no podem deixar el nostre futur tampoc en mans dels polítics, sinó que hem d'anar també actuant. Una de les maneres, ja dic, és plantar arbres. Tindre un arbre és ben senzill, sobretot si, en aquest cas, un pi. Simplement és buscar pinyes del pi, de l'espècie de pi en la nostra comarca, sobretot el pi blanc, però també hi ha pis pinyers. Este, per exemple, és un pi pinyer. El sembrem i aquesta planteta té un any. Vaig agafar la llavoreta de pi pinyoner, la vaig sembrar i en un any s'ha fet una planta de 40-50 centímetres, creix bastant a pressa. Bé, ara en mesos d'octubre-novembre són els adequats per a plantar en camp la majoria d'arbres. Tot i que els nostres polítics i tècnics ens fan esperar fins al mes del 31 de gener, que és el dia de l'arbre, i moltes vegades estem celebrant el dia de l'arbre a mitats o finals de febrer, quan això és una ximpleria, estem condenant, plantant ja pràcticament en primavera, estem condenant els arbres a morir, perquè ja van de cara a l'estiu on pràcticament no plou i per tant estem condenats a secar-se. Si els plantem ara, en octubre, novembre, és l'època en la qual, en teoria, ha de ploure, l'època en la que el clima mediterrani més s'acumula, més quantitat d'aigua en el sol, i per tant les oportunitats d'aquests arbres que plantem són molt, molt majors. Plantar un arbre és la cosa més senzilla del món, simplement hi ha que tindre voluntat. Es fa el clotet una miqueta més fondo que el pa de terra que tenim, soltem una miqueta de terra perquè estigui solta, la posem en el fondo, i seguidament es posa la planteta, intentem que siga recta, i afegim de la terra que havíem tret prèviament del clot, la tapem aquest abret que volem plantar. D'acord? S'apreta una miqueta el pa de terra, la base, perquè quede ben assentada, s'iguala una miqueta, i per a que, com que este arbre, una vegada plantat, li hem de fer un rec, seguidament, perquè aquesta aigua que regarem no s'evapore ràpidament, el que farem, perquè conserve la humitat el major temps possible, és afegir unes rametes que poden ser del mateix costat de l'arbre, d'acord? I perquè, a més, la dessecació siga més lenta i, a més, per advertir que si hi ha un arbre plantat i que ningú el xafe, podem posar unes pedretes. Si són més grans, fins i tot millor. I sobretot les pedres cara al sud-oest, que és on més insolació ha de tindre. Fet això, podem anar a casa tranquils, perquè estem contribuint a això, a veure si el nostre planeta pot tindre certes esperances de continuar donant-nos la vida que ens ha donat fins ara.